Què dimonis és això? El Departament de Guerra dels Estats Units acaba de desclassificar fins a 160 documents que fins ara eren confidencials, la majoria en relació al fenomen OVNI o UAP. Més de 20 vídeos, més de 30 imatges d'objectes com aquests sense identificar. Entre tot el material hi ha imatges de l'Apolo 12 de 1969 com aquesta d'aquí, o aquesta d'aquí, on es veuen estranys objectes. En alguns dels vídeos desclassificats apareixen objectes tan estranys com aquest que ha corregut per les xarxes socials com la pólvora i que no sabem ben bé què és. A molts dels documents apareixen cartes com aquesta d'aquí d'un policia preocupat pels objectes voladors no identificats que s'estan presentant i que fins i tot ell ha vist. També apareixen retalls de diari com aquests o fins i tot fotografies de fragments recuperats com aquests d'aquí de Tacoma, a la secció 3 dels documents. Però els més interessants, sens dubte, són els testimonis dels propis militars com aquest, que deia que havia vist uns estranys objectes que no eren ocells, no eren avions de reacció ni eren avions convencionals. Tot molt estrany. I aquesta és tan sols la primera onada de documents alliberats, però és que n'hi hauran molts més i pel que han dit, això només és la gota dins d'un oceà. O sigui que preparem-nos pel que veurem. Hi ha molta documentació i tot just porto 2 o 3 arxius com a tal de 100 pàgines, amb la qual cosa hi ha moltíssima informació encara per veure i desvetllar. Però és curiós que precisament s'hagin alliberat tots els documents setmanes abans de l'estrena de Steven Spielberg de Disclosure Day, no? És com si ens estiguessin preparant d'alguna manera. Vosaltres què penseu de tot plegat? Like per a una segona part.